Com l'arqueòleg que remou la terra eixuta i a manera que excava va extraient pàl·lids, trencats, de dins la nit esquiva, embolcallats en venes de polsim, els bocins de la peça mal trencada, i prova si s'adiu un tros amb l'altre tros, i els va desant per si s'escau el dia que pogués refer l'àmfora total. Així, cada vegada més endins i a totes hores, nosaltres en nosaltres excavem, furguem a cada instant en les ruïnes que a cada instant esdevenim, i esparsos extraiem els trossos del que fórem i els palpem i els sospesem amb cada mà i comparem la rosa colgada a la memòria amb la rosa que crema dins els ulls, i el gaudi d'un estiu al gaudi d'ara, i l'angoixa d'ahir i la d'avui, i assagem de compondre amb cada instant que passa, l'instant sencer i sense instant, l'instant que ens aplegui i ens congregui, l'instant que ens salvi de l'instant. I a cada cop de pic a la fosca contrada, a cada cop sobre el dolor ancestral, descobrim a l'entranya descarnada no pas les aigües resplendents, ni els ulls que miren la mirada, ans el voler que ens fa acabar el voler i la severa llum que ens fa acabar la fosca, i a les palpentes el riu rebent palpem, i entremesclats i separats alhora, l'àguila i el no-res, el foc dispers, la paraula dispersa, el lloc dispers, la cendra i l'os, i a cada cop de pic a la fosca contrada ens escrutem en l'ara que ja és abans i arrenquem trossos de carn nostra, trossos de carn del món, car nosaltres, el tot, no el veiem mai. Veiem només l'escull, veiem l'escuma, i som els arqueòlegs esglaiats de nosaltres mateixos i excavem per trobar la gerra que ignorem. Excavem per trobar-hi l'aigua, l'aire, i furguem en l'avui, furguem en el demà, en el somni furguem i furguem en la vetlla. Escrutem els fragments del jo esglaiat, els rius, les ones, els tumults i les fogueres. Mirem els trossos escampats, les mans que tant desitgen, els ulls que tant desitgen. Furguem l'amor, els braços de l'amant, cerquem la lenta gerra que arreceri l'alè que ens confegeix.